Hola, aquí teniu una competició d'un mapa físic. El funcionament és molt fàcil, estigues atent durant el vídeo i prepara't per guanyar el Blooket o el Kahoot. Si estàs sol, et recomanem jugar amb Blooket, i si estàs en grup, podeu fer servir tant Blooket com Kahoot. Teniu els enllaços per jugar a la descripció. Que guanyi el millor! L'Ebre, el Francolí, el Gaià, el Foix, el Set, el Segre, la Noguera Pallaresa, la Noguera Ribagorçana, la Garona, el Llobregat, la Noia, el Cardener, el Besòs, el Congost, el Mogent, la Tordera, el Ter, el Fluvià, la Muga. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blooket. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!